Doncs ara, ara anem a fer màgia. Endavant els músics de màgia. Tantes gomes d'esborrar, tantes no sé què. I sempre se'm va quedar al cap, vaig pensar, ostres, quanta cosa que es necessita per fer una obra com aquesta, no? I avui pensava, quantes hores hem dedicat en total? O sigui, quantes hores ha dedicat el compositor? Saben quantes hores va dedicar el compositor a fer aquesta obra? Només 300. Només. Després, 50 més per estudiar. El Sasha diu que hi ha dues horetes, s'ho va mirar, però bueno, el Sasha és menys tard. Després el Mac diu que ha estat treballant cada dimarts de 4 a 8 del vespre des del mes d'abril. Nosaltres des del mes d'abril hem estat cada dia fent màgia, oi que sí? I això vol dir una quantitat d'hores bastant important, així com 70 hores en total, més les classes de cant. Total, que és una pancada brutal. I he comptat que si ens paguessin a 20 euros l'hora, ens podrien pagar 10.000 euros. No està pagat. No es pot dir així. No està pagat. O sigui, és un esforç bestial. Però ja veuran com val molt la pena, perquè ha fet una gran obra. Ara ell els explicarà una miqueta per sobre què és el que ha fet. Bé, moltes gràcies per venir. Primer saludar a tots els família, amics, els que han vingut a escoltar aquesta obra. Us estic molt agraït, molt content. I per fer-ho curt, només volia dir el següent. Voldria agrair enormement al cor, als nois i a les noies que heu treballat tant i que ho feu tan bé i amb tanta intensitat i amb tanta dedicació. Us vull agrair al seu director, l'Òscar, per la seva confiança, pel seu bon fer, perquè ens ho hem passat molt bé, a més, i res. Només dir-vos això. Sobre l'obra no diré res, només prefereixo que l'escolteu i vosaltres mateixos ja veureu si us agrada o no. Moltes gràcies per venir. No!
Thank you.
fatal. Soy tan siempre alegre.